Avui hem fet una mica de carrer, perquè Catalunya està immersa en això que es diu que som regió mundial de la gastronomia, i moltes vegades, mira, a sobre d'aquesta taula, a l'eix, no sé si te'ls aixeco o no, tenim dos elements, Goita, tenim dos elements que són fantàstics, te'ls aixeco. Un és la mà de morter i el morter, això és cuina catalana. Bueno, a mi el món de les picades em fascina, però una de les coses que em fascina molt és això, que quan ve algú de fora i li ensenyem el porró, no sap ben bé on posar-s'hi, no? És allò, és ben bé com s'agafa, com es veu, això, i és, escolteu-me, aquests que sou uns snobs del món del vi, això és un decantador fantàstic. Total. Si no teniu decantador, no el compreu. Si teniu porró de la iaia o el iaio, escolta'm, això és un decantador fantàstic, el fiques aquí i s'aireja. Total. Xon, tu veus a porró? Havia begut, No, havia begut, no. Tu veus a porró? No. Bueno, escolta'm, com tu, som molts, reivindiquem el porró com un element de la cuina i de la gastronomia catalana. I jo recordo aquell porró sobre la taula, aquell porró familiar, on s'hi abocava, un dia s'abocava un vi negre amb una mica de gasosa, el vi blanquet, inclús el cava, que llavors es deia xampany, no? Li fiquem xampany al porró i serà més content. I, Andrea, hem sortit al carrer per veure què passa amb això del porró. A veure. Aleix, tenim imatges de què ha succeït avui quan hem sortit amb un porró a les mans? Quins records li porta el porró? És el que utilitzo cada dia. Jo soc vinicultor i bec de vi cada dia per dinar. Ostres. I llavors et sap veure, no? S'atreveix a fer un glob? Com pràctica. Uau! Perfecte. És un bon vi. És un bon vi, És un bon vi. Escolta'm, és un bon vi. Home, li hem fotut, permeteu-me l'expressió, li hem fotut aquí un obsequi de paralada. No hem fotut qualsevol cosa. I era el primer i estava ben fresquet. Estava fresquet, l'ha trobat bo. És que, clar, la imatge... Mireu. És que ens esteu escoltant a través de les plataformes. Aneu al YouTube a buscar aquest senyor que estava tranquil·lament aquí al Mercat del Lleó. Segurament que la senyora estava dintre comprant. M'hi jugo un peso que la senyora estava dintre del mercat comprant i li hem servit el vermutet, el seu vi blanquet fantàstic. Per una persona que ve de fora de Catalunya, Andrea, i veu el porró fora de la taula, què és el primer que penses? Què és el primer que penses quan veus això? Bueno, lo que decías tú, que no sabía si echarlo por aquí o por allá, pero sí, bueno, ya obviamente lo conozco, pero... Yeah. Has begut mai a porró? No. No has begut? No me hagas eso. No me hagas eso. No et faria això sense que tinguessis un tutorial. I escolta'm, crec que hem sortit al carrer i ens hem trobat unes noies una mica més joves que l'Andrea en aquest cas, que en sabien molt de beure porró. Endavant. A ver. M'agradaria que em diguessis quins records et porta el porró. Jo crec que el porró a mi em recorda els típics dinars com d'amics o així, dels meus pares, que s'anaven passant el porró i vinga, i veure qui fa millor i així. Jo crec que em recorda això, sobretot de vi negre. Sí, jo crec que em recorda això. Vinga, va, atreveix-te i fes un glob. Hòstia, jo no ho he fet mai, això. Provem-ho. Tinc que tu veia. Es prepara, li retreuen el bolso, fantàstic, es prepara per l'acció. Goita, a veure. A veure, el ángulo... Segueix. Hi ha un segon intent. Vinga, va, aquest segon intent. Quina vergonya. A veure. Vinga, va, que pot. Vinga, va. Ui. Ai, no, se n'han sortit. Que no he provat mai, jo. Ai, pobreta. Bueno, no, més que veure porró... Pots fer-ho tu també, Més que veure porró... Home, que la teva amiga s'ha enrotllat, Espera, que ja... no, que també hi ha Ui, l'amiga, que també veu. a veure. Espera l'amiga. Però què és això? Tu veu. Molt bé. Esta es la pose para la foto, ¿no? Bravo! Me encanta. Això és el bo és que s'embrutien, No, home, serà aigua amb colorant. Es pensava que era suc de poma. Escolta, et fem una pregunta sense veure, però agafa el porró perquè t'has agafat i t'has posat a veure directament. Perdó, és que volia provar-ho. Escolta, quins records et porta el porró?
També a dinars familiars, sobretot el meu avi sempre veu el vi de porró, sempre. El segueix beguent o el vi de Sí, porró? sí, sempre. Molt bé. Doncs ja veig que s'ha après, perquè Sí. Déu-n'hi-do, És que era pagès. L'avi Bueno. era pagès, però aquestes noies... A veure, Andrea. Yo no sé, esto es un fun fact, pero yo hice natación sincronizada toda mi infancia, ¿vale? Cuando me vaya a entrenar con esto, Sí. rescataré el gorro, las gafas y la naricera. Me pondré en bañador y haré me entrenaré. Porque esto, como veo, el señor lo tenía muy clavado, pero lleva práctica, ¿eh? Però el bo de tot, perquè aquesta noia, quan a la segona intentona, li anava caiguent el vi per tot arreu i ella Seguia, sí, buscant buscando. la boca, i per això rèiem tant, perquè dèiem, és que s'està mullant tota. Pobre. Escolta'm, fem una crida, perquè ens ha passat una cosa. Sí. Aquestes dues noies, que són de Cardedeu, que deuen estar estudiant a Girona, anant bé a la Universitat de Girona o a qualsevol altre lloc, però estan a Girona, ho han vingut a veure a Temps de Flors, que estem immersos a la ciutat amb aquest tema del Temps de Flors. Només diré això, no faré cap comentari sobre el Temps de Flors. Són de Cardedeu. I a l'equip que ha sortit a gravar-ho no els hi ha demanat el nom. Sí, però no ens en recordem. Doncs és el mateix, haver-ho demanat. Queremos mantener su privacidad. No, han de venir aquí, fem una crida. Que les localitzem, aquestes noies de Cardedeu. Sisplau, localitzeu en aquestes noies, perquè han de venir aquí a l'Hort. I tindrem una sorpreseta per elles. Vinga, va, localitzem aquestes noies que han sigut molt valentes i es pensava que havia suc de poma dintre d'un porró. Fantàstic. I visc aquests avis que encara beuen a porró i el mantenen, i els nets encara no han perdut netes, en aquest cas, no han perdut aquest coneixement del que és el porró.